El meravellós Nauhua. Hi havia una vegada Nauhua, un nen de la tribu dels Arabella que va néixer molt morenet. Els seus grans ulls verds brillaven com dos fars. La gent deia que era fill del Llanapum, el famós puma negre. Ell va créixer amb moltes ganes d'aprendre. Com cada dia, Tee, el savi del poble, reunia els nens ensenyant-los com viure a la selva. Un dia els va demanar un gripau i el que portés, el més gran, li regalaria una flauta. Tots van portar el més gros, però Nauhua va esperar fins al final. Quan va ensenyar el seu, era de la grandària d'una gallina, que saltant sobre les esquenes de les criatures, es va enganxar al cap del mestre. Tee va veure que Nauhua era bo en moltes coses. Aprenia ràpid i buscava resposta per a tot. Un altre dia que el mestre va demanar nius d'animal, ell va dur una gran bresca embolicat amb fulles que en obrir-ho, alliberant moltes abelles, van picar fins als gossos cervolers. Es va fer jove i va construir cases, embarcacions i eines. Ell es sentia feliç amb els seus amics, però un matí, a la festa del poble, els joves van pujar a l'arbre més alt. I qui ho va aconseguir primer? Nauhua, que va veure vindre uns guerrers d'una altra tribu armats. Donant-se pressa amb alguns amics que van races al voltant del poble, les van tapar amb herba mentre els altres van envoltar el poblat amb un mur de canyes llargues. En poc temps van detenir els enemics, que van treballar molt abans de deixar-los anar. Nauhua, marxant a un altre poble, va anar per aprendre coses noves, prometent que aviat tornaria.